L'estand de la Diputació serà el gran punt d'encontre institucional de la ceràmica castellonenca, el gran punt d'encontre del talent, de la innovació, de l'art i de la força, de tot un sector líder del qual tots, absolutament tots, ens sentim profundament orgullosos. Allí confluiran la història, el saber fer i les oportunitats de futur d'Almassora, de Betxí, de Borriana, de Cabanes, de Castelló, de Figueroles, de l'Alcora, de Llucena, de Moncofa, de Nules, d'Onda, Ribesalbes, de Sant Joan de Moró, de Valldalba, de Vilafamés, de Vilareal i de Xilxes. Per primera vegada hem aconseguit, des d'aquesta institució, des d'aquest govern, sumar a tots els municipis de la província amb indústria ceràmica per anar de la mà a la gran cita mundial del sector.